nosaltres mateixos. I el municipalisme aquí és clau. Ho és, si com explicava perfectament l'Enric i també l'Anna, tenim clar què anem a fer a la institució. Si som conscients del paper que volem que juguin les institucions en aquest món de poders contraposats. Però, si m'ho permets, Enric, sense voluntat de faltar, crec que ho explicava fa poc molt millor algú que coneixereu tots, que és en Xavier Trias. I la Mònica Clua n'ha fet una petita referència. En una entrevista fa pocs dies deia que anar contra els poderosos no té cap sentit i que en empreses com per exemple Agbar deia el que calia des d'una institució com l'Ajuntament de Barcelona era posar-los catifes. I no només això, sinó assegurar que aquestes catifes tinguessin el color que ells volen. És magnífic, la declaració d'intencions i de programa és magnífic. Per nosaltres també, perquè el que podem dir és que nosaltres hi som per fer justament el contrari. A posar la institució a batallar contra les lògiques del gran poder o, com a mínim, segons les nostres possibilitats, defensar-nos-en. A fer possibles alternatives que ens facin tan independents i lliures com puguem d'aquestes lògiques i d'aquests interessos. I també hi ha una cosa més bàsica que venim a fer, i és dir a la gent la veritat, almenys la nostra veritat, de la que estem convençuts i per la que actuem. A ser honestos i no vendre mai sopars de duro. Tractar la gent de tu a tu i com a adults, perquè això en aquest país resulta que també és transformador. Nosaltres no parlem o prioritzem el que surt a la tele, per exemple. El que surt a la tele perquè certs poders han decidit que com que és el que els interessa a ells, han d'aconseguir que sigui el que interessa a tothom. I és clar, en els seus termes i amb les seves receptes, que sovint agreugen els problemes en comptes de solucionar-los. Nosaltres parlem de tot i ens ocupem de tot, també del dret a la seguretat, per exemple. Però amb rigor i mai a l'expectativa d'uns potencials vots de més o de menys. Perquè fins i tot per acabar estant en desacord, si és el cas, després d'un debat amb diferents forces, amb diferents sectors socials, creiem que tenim el deure d'aixecar el debat polític fins on siguem capaços de mantenir-lo entre tots, que això sempre serà positiu. Nosaltres parlem del poble, intentem conèixer-lo en la seva màxima complexitat. Hi ha moltes llagosteres, i com diria un altre savi que també segurament recordareu, totes igualment molt llagostrenques i molt llagostrenques. Des de